Hola, per gravar aquesta classe d'art romànic i una mica trencar aquests estereotips del romànic obscur, tancat, fosc, que és tot el contrari del que tenim aquí, no? En aquest camp que hi ha davant de casa meva, aquí al Penedès, he volgut gravar-la aquí, al costat d'una olivera. I ho dic perquè estic enmig de l'obra divina, de l'obra de Déu, si sóc Sant Agustí, pensant, per exemple, que jo sigui Sant Agustí, el gran teòleg del segle V, el gran doctor de l'Església del segle V, i que va donar les bases a tot el que seria l'estètica i el pensament romànic. Diríem que estic enmig de la creació divina, i la creació és bona i és bella, perquè Déu ens va crear a imatge i semblança seves. Per tant, aquesta idea que tenim del món romànic que defugeix el que toquem, que defugeix, que pensa que tot és tenebrós i maldat, això no és veritat, perquè el món en tant que creació divina és bo i és vell. Evidentment és un món més degenerat, una còpia, és una còpia d'aquell món que hi ha a dalt, que existeix de manera pura, això ja ho vaig explicar quan vaig parlar de Plató, i perquè Sant Agustí agafa a Plató, és un neoplatònic. Per tant, sí, estic asseguda sobre d'una terra que és una còpia del model de terra que té Déu a dalt. Sí, tinc aquí una olivera que és una còpia del model d'olivera, que només n'hi ha un de model, però en canvi hi ha 5.000 oliveres al món, i totes diferents, que és un miracle això, Plató deia que l'artífex, a l'hora de crear el món, va agafar una olivera i la va copiar tantes vegades amb fang i va crear aquest món. Per tant, tot això és una còpia degenerada, una còpia que té matèria, que no només té forma, sinó que té matèria. En canvi, allà dalt tot és forma, tot és idea. És la idea pura de les coses. Per tant, Sant Agustí diu que aquest món és una al·legoria. És una al·legoria d'aquell món. Una rosa, per exemple, serà també l'al·legoria de la sang de Crist. Cada color tindrà un símbol, cada forma tindrà un símbol. Tot això ho veurem a la classe que faré el dilluns sobre romànic, per si us voleu apuntar. Els que estigueu apuntats, doncs ja ho veureu. Bé, què més? Com és, doncs, que tenim aquesta idea del romànic tan tenebrosa? Sí, evidentment existeixen les tenebres, però Déu no ha creat el mal, Per tant, com és que les esglésies, per exemple, són tan obscures? Són obscures perquè no tenien aquesta tècnica que tindran en el gòtic de la llum, però Sant Agustí ho deia ben clar. Ell parlava de la bellesa com a llum, com a claritas, claredat, color. Fixeu-vos-hi amb els colors de les pintures romàniques. Són colors preciosos, vius, vermell, groc, blau, són els colors purs, sense màcula. Déu té els colors purs al cap, no té pas els colors que són producte d'aquests colors, no? Que són barreja d'aquests colors. Déu té l'olivera perfecta al cap, la dona perfecta al cap, l'home perfecte al cap, la bellesa perfecta al cap, la justícia perfecta al cap. Tot això d'aquí és una còpia. Si en voleu saber més, apunteu-vos a les meves classes que faig dilluns i dimecres de 5 a 6:30. La propera serà sobre el romànic i parlaré exactament d'això, de com Pitàgores, Plató, Sant Agustí van parlar de la bellesa, de la proporció, de l'harmonia, de la música. Tot això a la propera classe. Fins després.